tothom. Sigueu molt benvinguts un any més a Cerdanya, a Puigcerdà, en el marc de la Universitat d'Estiu Ramon Llull. I, com tots sabem, actualment estem en uns moments en què els temps han produït diferents canvis de paradigmes a molts nivells. A nivells socials, tecnològics, a nivells de gestió d'equips, de serveis i d'organitzacions. Per tant, penso que és molt important que hi hagi, per una banda, les aliances i per una altra, que la direcció de les organitzacions no s'allunyi de la realitat del dia a dia. Avui, el COM, en la 14a jornada de la professió mèdica, ens presenta un programa centrat en el lideratge dels metges en la gestió. Com sempre, amb plantejaments, amb nous reptes i noves solucions per afrontar els canvis que vivim. Sabem que cada col·lectiu necessita una tipologia diferent de lideratge, però també sabem que el lideratge és la capacitat de transformar una visió en realitat. Definició aplicable a totes les organitzacions. A la Universitat d'Estiu fa 14 anys que tenim una gran aliança amb el COM i amb l'Hospital de Puigcerdà per portar a terme aquestes jornades de la professió mèdica. L'AUCER i la Universitat d'Estiu Ramon Llull estem molt orgullosos d'aquesta aliança i esperem que continuï durant molts anys. Des de l'AUCER us vull agrair a tots un any més la vostra presència. Segur que gaudirem molt d'aquesta jornada, tant pels metges com pels que no són metges. Moltes gràcies a tothom i que us ho passeu molt bé el dia d'avui. Gràcies.